lligam tots els camins i les terres llaurades, en la sal de la mà i el perfum de les pletes. Els carrers dels poblets i els puigs color de cendra, on la lluna i els estels mai no ens donen l'esquena. Converses de carrer i emblanquinats que suren damunt parets de pam que fan crosta amb el sol. Sense pressa ens indiquen la solitud que tasten. El cor d'aquests espais que entrescaten les ungles és un mag sense nom, un pot tacat de terra, que rodola fa segles empès pels vents que signen la mar que mai no fuig i el rocam de les illes, fent sol per allà on passa sense obrir cap finestra, com la veu dels sembrats, que cada primavera treuen ulls al cap, al cel, no reculant ni un bloc.